No és la primera vegada que assagen amb els ballarins de la companyia del Ballet de Moscou. Elles són na Júlia i na Martina, són de l'Aró i tenen 10 i 9 anys. Avui han tingut l'oportunitat d'assetjar un dels ballets més representants de tota la història de la dansa, al Llac dels Cignes, amb els millors ballarins i coreògrafs dels ballets russos. De fet, aquesta és la tercera vegada que participen en els assajos de la companyia i asseguren que no estan gens nervioses. Antes no, antes estamos pensando en la coreografía y estamos demasiado tranquilas a veces. Tot i la complexitat d'aquest ballet, aquestes dues nines segueixen el ritme dels ballarins professionals sense cap dificultat, encara que compten amb l'ajuda dels coreògrafs de la companyia per realitzar diversos exercicis. Bueno, al ser una clase nueva, también los ejercicios son nuevos y es un poco difícil seguirles el ritmo, pero a la que puede le coges el tranquillo y está. Fins ara han pogut compartir escenaris amb grans ballarins internacionals, però el seu objectiu és poder entrar en una companyia tan important com la del Ballet de Moscou.